Llibre dels Fets, capítol 15, versets del 6 al 21. Els apòstols i els responsables es van reunir per examinar aquesta qüestió. La discussió fou molt viva. Finalment, Pere s'alçà i va dir: «Germans, vosaltres sabeu que ja al vell principi Déu m'escollí d'entre vosaltres perquè els pagans escoltessin dels meus llavis la paraula de la bona nova i arribessin a la fe. I Déu, que coneix el fons de l'home, donà testimoni a favor d'ells donant-los l'Esperit Sant igual que nosaltres, sense fer cap diferència entre nosaltres i ells, ja que els ha purificat el cor per la fe. Ara, doncs, per què voleu donar lliçons a Déu imposant al coll dels deixebles un jou que ni els nostres pares ni nosaltres no hem estat capaços de suportar? No. Creiem que tant ells com nosaltres, exactament igual, som salvats pel do gratuït del Senyor Jesús». Tota l'assemblea guardà silenci i escoltava Bernabé i Pau, que explicaven els miracles i prodigis que Déu havia obrat per mitjà d'ells entre els pagans. Quan van acabar l'explicació, va intervenir-hi Jaume, dient: «Germans, escolteu-me. Simó Pere ha recordat com ja al principi Déu es dignà escollir-se d'entre els pagans un poble consagrat a ell, i concorden amb aquest fet les paraules dels profetes, segons està escrit: «Després d'això edificaré de bell nou la tenda de David, ara caiguda, i en tornaré a vestir les parts destruïdes i les redreçaré. Llavors la gent que resti buscarà el Senyor juntament amb totes les nacions que em pertanyen també, diu el Senyor, que realitza aquest projecte conegut des de sempre». Per això el meu parer és de no amoïnar més del compte els qui del paganisme es converteixen a Déu. Només els escriuria que s'estiguessin de carn immolada als ídols, de matrimonis il·legítims, de carn d'animals ofegats i de la sang. Simplement perquè Moisès, que és llegit tots els dissabtes a la sinagoga, compta de temps immemorial amb predicadors que l'expliquen a cada ciutat.